Goteo vol dir drop by drop, és a dir, aquella petita gota, no, d'un sistema de rec que va caient i va alimentant un hort, no, un jardí. Llavors a nosaltres ens agrada la metàfora perquè per mitjà de cada gota de cada ciutadà, la seva aportació, es fa possible un projecte que és molt més gran, que creix, que es pot replicar. I bàsicament és el nostre model, no? Moltes gotes que es junten i poden canviar les coses. O sigui, Goteo el que permet és una cosa que anys enrere no es podia, no? Que era tindre una plataforma senzilla, o sigui, de fàcil accés, que et permet posar moltes petites persones en conjunt perquè portin econòmicament, però també a nivell de comunicació, a nivell de col·laboracions, perquè Goteo també es pot col·laborar de forma no monetària per tirar projectes endavant. Això és una cosa molt innovadora i a mesura que va creixent el moviment social d'economia, el moviment social de béns comuns, el moviment social cooperatiu, cada cop hi ha més projectes que poden fer servir aquesta plataforma tant com a llançadora dels seus propis projectes, com per fer-los créixer, com per ampliar base social, com per fer veure que és possible una altra forma de veure economia, no? Llavors, nosaltres, com ens centrem en el compromís social, no tant en el rendiment econòmic, creiem que estem fent créixer aquest tipus d'altres economies. Hi ha dos sectors molt interessants a nivell de crowdfunding que ens hem d'adreçar i que ja ho estem fent, que és el sector de l'economia social, del cooperativisme, sobretot, que és un moviment econòmic, democràtic, que està ressorgint i que és molt més fort i és molt més intel·ligent avui en dia. Tenim, per exemple, cooperatives de producció i consum energètic que ja estan interessades en llançar la seva campanya a Goteo per poder crear un món diferent des de la vessant de l'energia, que al cap i a la fi és el nucli de tot, i també el moviment del commons, no? El poder aportar als béns comuns de la humanitat. Això és una cosa que no es mesura, però que és tota l'herència, no? De la humanitat, i que Goteo pot ser un trampolí perquè tot aquest coneixement, tota aquesta cultura que es va acumulant pugui ser molt més accessible i pugui beneficiar a tothom. Jo crec que és el moment exacte en què estem vivint ara, no? Que és un moment de transició, en què s'han agotat certs models econòmics que només tenien en compte el benefici econòmic o les externalitats que volien fer preveure i no totes les externalitats que té un projecte. I llavors crec que la pròpia gent, els propis impulsors, els propis donants, són els que fan possible que existeixi Goteo. Jo entenc que és complicat, no? Quan veus que certes formes de funcionar que han funcionat durant tants anys comencen a derrumbar-se, no? Es creuen aquests clars obscurs on no saps la societat cap on anirà. Llavors, per mi és molt important que hi hagi projectes com Goteo que permeten fer créixer la llavor, no? Vull dir, sembla que no sabem cap on anirà la societat, no? Però l'estem construint ara mateix. I llavors, en aquesta construcció col·lectiva, crec que és la forma en què en Goteo estem aportant la nostra part, no? Crear una plataforma de col·laboració per fer créixer tots aquests projectes que tenen una altra visió. Moltes vegades arriben projectes que no ens imaginàvem que fos possible aportar a una societat, des d'economia de les cures, a projectes que volen posar a disposició del bé comú, per exemple, a nivell de software o a nivell de dissenys. Llavors, a mi realment m'omple poder acompanyar tots aquests projectes, no? Jo em sento part una mica de tots aquests projectes quan els estic ajudant a llançar-se o a buscar noves formes d'entendre el consum, d'entendre la producció, d'entendre unes noves formes on compartir és molt més important per tenir èxit. Per tant, jo em sento molt feliç d'estar a Goteo.